Ho tens fàcil. Hola a tots i benvinguts de nou al canal. I és que aquí, amb Tenerife de fons, us dono la benvinguda en aquesta experiència de l'Spartan Race. I és que ens hem dirigit a Tenerife per documentar tot el que és l'experiència d'una carrera d'aquest calibre. I és que en aquest cas no serà un bloc de viatges normals, sinó que per aquells que us hagueu plantejat en algun moment o us plantegeu en un futur córrer una Spartan Race, m'agradaria ensenyar-vos tot el que involucra desplaçar-se a una ciutat diferent per poder viure aquesta experiència, tot el que s'ha de fer i lo dura que realment pot arribar a ser. I per altra banda, tots els que estigueu, no sé, dinant, sopant o avorrits a casa i estigueu veient el vlog, espero que us ho passeu superbé i que sentiu que esteu amb nosaltres en tot moment vivint aquesta gran experiència. Així que em dirigeixo cap a la zona on comences la carrera, on s'ha de fer el registre, diguem-ne que tot el que involucra començar, i també allà hi ha algunes proves que són les que us vull ensenyar i que veieu sobretot la cara de la gent patint i esforçant-se per poder superar aquest gran repte. El vídeo comença aquí. I sí, això no és res del procés ni del viatge, però és que abans de marxar, abans de començar, us vull ensenyar una sorpresa que he estat preparant, tant pel Lucas, que el teniu aquí darrere de la càmera, com per l'Aitor, que li donaré demà. I és que aquesta sorpresa no ha sortit com jo m'esperava. Després d'un mes d'estar pensant com fer-ho, d'estar-ho preparant i de perseguir a la persona que ho feia, avui ho he anat a buscar, havia d'estar fa una setmana, però ho he anat a buscar avui i al final el resultat no és el que jo m'esperava. Però igualment penso que ha quedat molt bé. Així que vull que ho veieu, però sobretot vull gravar la seva reacció quan li dongui la sorpresa. Així que, què? Anem a veure què és? Des que he començat a fer aquestes carreres i he començat a fer aventures amb aquesta gent, que m'ho estic passant molt bé, sabeu que m'he creat aquest canal de YouTube per deixar-ho tot registrat i que visquem aquestes aventures junts. Però això s'ha de formalitzar d'alguna manera. I què millor que formalitzar-ho amb el que ara us ensenyaré. Benvingut als Spartan Dragons. Ja et vaig dir. No poden ser camis, tio. Soy camis! Ho sabia! Això, Cami, per l'Spartan Beast. Aquest és el nou equip Spartan Dragons. Així que, què tal? Està molt guapa, tio. Jo, si vols, me la posaria per la carrera, tio, tot. O no. Sí? O després, perquè així no està mullada. I ens fem la foto... Això... La foto triomfal, ja, amb la medalla i tot. Gravant? Sí. És fantàstic, això. Tenir un càmera així que m'omple la memòria d'aquesta càmera tan fabulosa. Bueno, ara ja sí, acabo d'arribar al tercer integrant. I com sabeu, ahir li vaig fer una sorpresa al Lucas i ara et toca a tu. Per tant, demanarem que donis la volta perquè no vegis res. T'has d'esperar així. I com sabeu, ara ja sí, li podem donar la benvinguda a, ja et vaig girar, als Spartan Dragons. Ojo! Que guapo! Ojo! És la primera versió, ja ho vam dir. La carrera no la farem amb això perquè si no s'embrutarà. Hòstia, molt guapa, Top! Abans de marxar cap a l'aeroport hem fet una parada tècnica, no, ja se l'ha acabat, és increïble. El tiempo pasa. Parada tècnica per comprar un mochi. Chocolate, triple chocolate. I això, judía roja. He agafat aquest perquè m'encanta provar coses diferents, així que veurem què tal. Yo lo puedo decir, soy adicto.
Taja val 4 euros. És que la textura és tot. Està molt bo. Ya, me dejaron 4 euros en cero con nada, tío. Qué trágico. Opinió? Xocolata molt bo. Bueno, doncs ja sabeu. Xocolata. Hem tingut una miqueta de drama inicial, molt suau, on una mica més i no pugem, perquè la nostra motxilla era més gran del que tocava. Però bueno, per sort, aquí estem, i res, ara ens queden 3 horetes de vol, on el meu company aquí a la meva dreta farà test. Qué bullying, tío. Test. Molt bé. Farà test perquè és molt bon estudiant i ara té exàmens d'aquí poc, de fet d'aquí un mes i ha d'estudiar, i jo aprofitaré per dormir. Així que, bueno, 3 horetes i ens veiem quan arribem allà. Adéu. Bueno, estem aquí apanyant a cuina de primera qualitat, una salsa de tomàquet amb una miqueta de formatge i orenga per posar la carn picada juntament amb l'arròs i tenir un sopar exquisit. Sé que això no és un plat que es conegui, però és que nosaltres aquí som creatius i també és l'únic que tenim ara mateix. Llavors, ens hem d'apanyar amb el que tenim. I per res, espero que quedi bo, perquè si no, demà patirem. Bon dia, gent. Anem a esmorzar. Hola, bon dia. Ara he acabat de fer l'esmorzar. Tinc molta son, però aquí estem. Què estàs fent ara? Doncs ara estic escalfant els cafès perquè tots sabeu que un cafè calentet al matí, molt top. I si voleu us ensenyo el que hem preparat. Veniu amb mi. Hòstia! M'he carregat el botó. Hòstia! Això ho arreglem, Sí, això s'ha desmuntat només. Coses que passen, són problemes del directe. Mira, tenim... Això no que em salta el copyright. Revuelto, fet per Lightor. Tenim 2 biquinis amb el formatge desfet, pot estar molt bo. I aquí unes torradetes amb margarina i una mica de marmelada. I aquí per si algú vol pernil de formatge. Jo crec que és un bon esmorzar espartà, no? Està prou bé. Vaig enfocar les vistes, vale? Vinga, va. El primer de tot, una vegada arribes, és anar al registre, que és on anem ara mateix, i allà ens donaran la bandana i alguns articles més que ara us ensenyarem, així que, bueno, acompanyeu-nos i així us ensenyem com es comença un Spartan Race. No sé si s'escoltarà perquè ara mateix hi ha música de fons, la gent està ja començant, ja han sortit el primer grup, acabem de fer la inscripció
I quan fas la inscripció us vull ensenyar què us donen, no? Primer de tot et donen un xip, com en la majoria de les carreres, que va amb aquesta cinta i això els hi permet saber el temps que fas durant la carrera. Després, bueno, guardarropa. Anem a veure què hi ha aquí dins d'aquesta bossa. Primer de tot hi ha la bandana, que és important posar-se-la al cap perquè et puguin identificar com a corredor, i no hi ha res més. I és que no només estic aquí per ensenyar-vos tot el procés de córrer un Spartan Race, sinó que jo faré la carrera d'esprint, que és la carrera de 5 quilòmetres, ja que per culpa d'una lesió he hagut d'abandonar un altre repte que tenia pendent per aquest cap de setmana, però aquest no és l'únic propòsit per al qual estic aquí, sinó que, per sort, estic aquí per acompanyar els primers integrants del nou equip esportiu, el nou equip d'atletes Spartan Dragons. Aquí els teniu. Ells dos faran la carrera d'uns 23 quilòmetres més o menys, i diria que uns 30 obstacles, si no vaig equivocat. Així que surten ja, van tard, els hi desitgem molta sort i segur que quedaran en molt bona posició i ho faran genial, així que vagi molt bé i a representar l'equip. Ara donarem una volta per tot el que és el recinte inicial de la carrera. Aquí veurem que hi ha algunes de les proves que normalment es divideixen entre proves inicials i proves finals, de quan arribes a la meta, doncs sempre hi ha alguna prova. Que m'agradaria que veiéssiu com són, si realment són difícils i com es comença la carrera. Així que anem tirant cap allà i ara us vaig ensenyant tot el que anem veient. Molt important abans de sortir que vegin la seva recompensa i la meva recompensa, que tampoc serà un repte fàcil. Aquí estan les medalles. Mira el teu premi, mira'l, vés a mirar-lo. Vés a mirar-lo. Va, això ho tindràs aquí penjant. Hostia, esta es nueva, bro, ¿has visto? Esto es Esta mío. es nueva, con el saco pasar por debajo. Sí. Ah, ¿verdad? Es que esto es nuestro, pero hemos venido a recogerlo. Y ya está, Sí, así ¿no? de fácil. Sí, era venir a recogerlo solo, pero ya... Sensacions? El peu està bé, veníem d'una lesió, però està bé, així que bones sensacions. Bones sensacions. Amb ganes d'agafar la medalla. La medalla, Només et queden més de 4 hores. Sensacions? Bé, jo Faig de periodista total avui, Jo bones, jo sensacions bones. Sí? Sí, jo estic bé, no em fa mal Faràs bé? Sí. Sí? No se'ls resistirà cap prova? Quina és la prova que us fa Objectiu més del cosa? Lucas, agafar la pedra i sort. Qué bully es. La quiero poner en el hombro. Yo he subido la cuerda esa, tío. La prova que... Quina és la prova que aneu més confiats i quina és la prova que aneu menys Jo la que confiats? crec que em costarà més, la de les anelles. Més confiat, pujar la corda i tot el que sigui saltar. tot el que sigui saltar. Menys confiat, la de les anelles amb la corda, l'agarre mixto que... La pensen. final, aquesta. Sí, Allà és fotuda. però perquè també estarem fundits, segurament. Doncs res, nois, ànims. I ara us veurem fent les primeres proves, Ja podeu posar-vos bé, sortir guapos. ¡Abajo! Os tenéis que subir todos a la vez, No me hagáis la hora. Hombre Jesús, buenos días. Todo el mundo le pueda... Però bueno, el primer de tot és que ja ho heu vist, una vegada comences fan un escalfament perquè tothom surti preparat, intentar evitar lesions i també pujar una miqueta aquesta motivació que realment es necessita en aquest tipus de carreres. Ells han sortit ara mateix, a mi em toca sortir d'aquí una estona i aprofitarem tot aquest temps per poder documentar tot el que és l'experiència Spartan. Una de les primeres proves que ara us ensenyaré són uns sacs d'uns 30 quilos més o menys, que no sé, deurà estar a uns 4-5 metres, ara us ho ensenyo perquè ho pugueu veure, i s'ha d'aixecar fins a dalt. Una vegada s'aixeca fins a dalt, diguem-ne que has superat la prova. Explicar-vos també que sempre que no es superi una prova hi haurà una part que és una penyora. En molts dels casos és agafar una cadena d'uns 10 quilos i fer un recorregut de X metres, que ara no el sé. Ara acabeu de veure aquesta prova i heu vist la gent, realment l'esforç
que hi posa, o sigui, l'esforç que requereix aixecar aquest pneumàtic, que és un pneumàtic que està ple de ciment i per tant pesa molt. També us vull ensenyar aquesta prova, que és una de les més dures. Aquí no és realment l'exercici, sinó que la corda està molla i llavors costa molt pujar. Com us comentava, la dificultat d'aquesta prova no és l'exercici en si, que tot i així és un exercici molt dur, el pujar uns 4 metres i pico o 5 de corda, sinó que, clar, hi ha proves de fang, proves d'aigua, i tothom ve aquí amb les mans molles. Llavors es queda la corda mullada o amb sorra i llavors patint. Primer entenc que es puja per aquesta pujada amb el sac. No ha de pesar poc perquè ja esteu veient la gent, aquests dos nois per exemple, el que els està costant, i llavors es tracta de passar per aquí sota, on, bueno, veig que tothom està tenint molts problemes i espero que a mi em resulti més. Sé que alguns de vosaltres us pregunteu com es fan aquests, no sé, 5 quilòmetres, 10 quilòmetres o 20 i pico quilòmetres si és que hi ha moltes proves. I és que en molts dels casos les proves estan juntes i diguem-ne que el recorregut és mínim. Per exemple, en aquest cas hem vist que la corda, el pneumàtic, o sigui, el pujar aquest pneumàtic i el del sac estan relativament molt a prop. Llavors, diguem-ne que fas 3 proves seguides i després fas el tram aquest de córrer. Aquí tenim una altra de les proves. Bueno, de veritat us diré que ara mateix falten 2 hores perquè comenci la meva carrera. Bueno, 1 hora i mitja més o menys, i se m'està fent l'espera molt llarga. Per sort he trobat un supermercat, he anat a comprar plàtans, important el potassi abans de començar una carrera. M'estic fent un cafè, potser no seria el millor, però per despertar-me una miqueta. Hi ha alguna que he après i que us ho vull compartir. És que els dàtils són increïbles. O sigui, menges un dàtil, 2, i tens una energia, bueno, arrolladora. És una pedra d'uns 50 quilos, més o menys. S'ha d'agafar la pedra, l'has de portar fins al pal aquell i llavors has de tornar fins aquí. El problema, a part de que és una pedra que pesa bastant, és la forma d'agafar-la, que al ser rodó costa bastant. I cap amunt. Aquesta és una de les proves més dures que hi ha. És una prova que també normalment és al principi i crec que és interessant que us ho ensenyi perquè realment és molt complicada. Ja esteu veient ells dos que estan parlant de com és. Comences des d'aquí, vale? Puges en aquesta barra, t'agafes a la primera i la part complicada és que allò d'allà es mou. És a dir, Agafa-la i gira-la. Aitor, salta tu, que jo no arribo. No, però gira. És com aquesta d'aquí. A mi la locura és el primer salt d'aquell. Aitor, gira. Això és lamentable, És que clar, veieu el mèrit que té per un i per l'altre? Doncs la cosa és, la primera de totes, aquella d'allà dalt, es mou. És una locura aquest salt. O sigui, d'allà a allà hi ha bastanta distància. I a mig ja... La del mig és impossible. O sigui, és que mireu, Jo aquí he hecho un salt espectacular. Aquí... Mira on estic, ja veuràs, grava els peus. Des d'aquí fins aquí. O sigui, això és el que has de saltar d'una a l'altra. Ara estem a la part final de la platja on hi ha 3 proves. En aquest cas jo no us explicaré aquestes proves perquè sí que les vaig fer en l'última carrera, en la Super, però en aquest cas, que he fet l'esprint, no entren. Només entren en la Super i en la Beast. Així que el Lucas us explicarà de què tracten aquestes 3. Bueno, aquesta d'aquí és pujar una paret sense molt misteri, és una paret inclinada on tens aquí darrere per posar les cames i només has de pujar i saltar. Sí, entres per aquí. És que primer fas aquella d'allà, després aquesta i després... Entres per aquí, està inclinat i llavors saltes. Següent. Aquesta d'aquí, prova militar de tota la vida, la típica d'arrossegar-te per sota de l'alambre. I no té gaire misteri, és arrossegar-te. Pots fer la croqueta, és una tècnica que va bastant bé, no l'hem fet avui perquè et mareges una mica, però es pot fer. Molt recomanable fer la croqueta. O sigui, de veritat, aquí t'estires així com un xurro i fas la croqueta, no facis el militar. És molt més fàcil, et mareges una mica, però passes molt més ràpid. Si hi ha pedra i sorra, croqueta. Aquí és sorra platja, la veritat que fer el militar era molt ràpid. Sí, estava bé, estava fàcil. Vale. Aquesta és la difícil. I aquesta prova d'aquí era per l'altra cantonada,
t'has de posar al terra sense posar-te en posar-te a la bala de palla i has de seguir penjant i t'has d'anar clavant fins a poder fotre el peu i fas una espècie de muscle up, fas com una mica un muscle up i has de... Bueno, hem vingut a sopar aquí i els hi hem demanat que ens aconsellessin plats típics i no tenim ni idea de què és això i ni de com es diu. A veure, prova. No sé què és. Però està bo o no està bo? Sin más. Hòstia, no és mal. No sé si s'ha escoltat molt en el restaurant, perquè a més quan hem arribat la veritat és que els ànims estaven bastant pel terra, però bueno, diria que ja ho havia comentat, que en l'última carrera em vaig lesionar, em vaig fer mal al bíceps i vaig estar un mes i mig ben bé sense fer esport. Llavors, tot i que vaig fer recuperació i tot, crec que és una lesió mal curada, de fet és que no sé ni quin tipus de lesió és, i en aquest cas, quan vaig començar la carrera, ja vaig notar que aquesta lesió encara estava allà i per sort he pogut acabar la carrera i en molt bona posició, però hi ha alguna malament. Llavors, ara hem acabat de dinar, ells s'han quedat allà, que estaven fent un cafè, estaven fent el postre, i jo me'n vaig cap a l'hospital, perquè aniré d'urgències, que m'ho mirin, perquè ara mateix és que no puc pràcticament moure el braç. Bueno, doncs ja veieu com acabem el vídeo d'avui, amb una lesió totalment inesperada, tot i que la veritat és que una vegada vaig començar la carrera ja m'esperava que passés alguna cosa així. Aquesta setmana anirem a veure què és i espero que sigui algo lleu. Sí que m'hauria agradat poder acabar aquest vídeo explicant-vos, com us vaig dir, entre tots alguns trucs o algunes coses que hem vist que realment són molt útils durant la carrera, així que realment ho deixarem per un altre vídeo. Per tant, si teniu interès en conèixer trucs o que us expliquem més sobre totes les proves de la carrera, deixeu un comentari i si veig que hi ha bastanta gent interessada, nosaltres ho farem. Però bueno, despedeixo aquest vlog amb els pocs ànims que em queden. Ja veieu que ara mateix no és dels millors moments, però tot i així us dono gràcies a tots els que esteu a l'altra banda i doneu like, comenteu i ajudeu a que aquest canal i aquest contingut creixi. Així que gràcies a tots per estar-hi i ens veiem en la propera. Adeu!